Hola, panyeta bona! Aquest cap de setmana i aquest dilluns hi ha hagut un munt de coses castejades en català, no solo de la BCN Fighters que vaig fer jo, sinó que també la part de videoviciats amb el seu FT10, amb la Camaro de Rick Kings i el Joe de videoviciats, esclar. Consumiu youtubers en català, consumiu part del vostre temps en català, que guanyem tots, i re, aquest cap de setmana han passat moltíssimes coses més en quant a notícies de fightings, solament de fightings, no de competicions, sinó de fightings, així que avui ve una batussa cargadeta, així que comencem. Notícies sobre fightings, aquí hi havia molta tralla, la veritat, i ho he ficat una miqueta per ordre de sortida de notícies. Així que primera notícia, Multiversus, aquest Smash Bros. De Warner Bros. Que ens promet poder jugar amb personatges com Arya Stark, Shaggy, Scooby-Doo, un montonazo, el fin d'Hora d'Aventures, el Gandalf, perquè es va filtrar, el Superman, el Batman, la Harley Quinn... Una passada, un free-to-play, que serà free-to-play i que sortirà per un munt de plataformes, que jo crec que ha revolucionat una miqueta la comunitat catalana, ja que ho he vist per altres jocs que jo no m'esperava veure notícies sobre fighting games, la veritat. Així que molt xulo, surt el 2022, el trailer sí que és veritat que es veia una miqueta lent, una espècie de... portaven els ninots una espècie de ralentí, d'acord, a sobre, però sí que és veritat que se'ls va liquear fa a meitat de novembre, més o menys, i ara pues, han tret un tràiler per explicar què era el projecte, que la veritat és que pinta molt bé perquè té un sistema de cooperació entre personatges que ho he vist molt poc en altres jocs com tipus Smash Bros, o sigui, Smash Bros like, com són Brawlhalla, com són el Nickelodeon o l'Star Brawl, això no ho té ningú i em sembla molt molt xulo, així que surt el 2022 per un munt de plataformes, esperem que tingui crossplay i esperem poder muntar algo molt xulo per la comunitat catalana de fighting games, la veritat. Brawlhalla Cross Street Fighter, des de fa dos dies podem gaudir de Ryu, Chun-Li i Akuma en el Brawlhalla, que és aquest Smash Bros free to play, que la veritat és que és bastant xulo i a més et permet provar els ninots en el training de manera gratuïta, així que tu els pilles en el training, jugues una miqueta, li pegues un parell de pallisses al ninot i vines els attacks que té. Si et molen, te'l compres, si no te'n molen, no te'ls compres. Així de fàcil, així de senzill, i així tindrien que aprendre altres fighting games, la veritat. El pack surt per 32€ més o menys calculat, perquè m'ho vaig estar mirant ahir, i la veritat és que la tier list ha estat riu a baix de tot, Chun-Li a la meitat i Akuma és una passada com m'han fet l'Akuma, mola moltíssim. La Chun-Li també mola, però no mola tant com l'Akuma, i el Ryu és molt soso. Sembla el Ryu del Pokéfighter, la veritat. Molt xulo, si voleu us ho pilleu, i la veritat és que molen que facin aquests crossovers tan esbojarrats, la veritat. Un puntazo per Brawlhalla. Després, el projecte L, que és el projecte de la gent de League of Legends, o sigui, aquest joc de lluita basat en el món d'Arcani, ara mateix, Runeterra, ergo, League of Legends. Està xulíssim el tràiler, es veu molt bé, la putada, i per això no he fet cap vídeo, és que no tindrem informació fins a meitat del 2022. I què vol dir això? Vol dir que tot el que hem vist sí que té una funció clara de per on van els tiros, però no veurem més informació fins aquí agost, juliol, etc. D'acord? Per tant, és fer-se mal perquè tot el que hem vist en aquest tràiler pot canviar. A més, si t'hi fixes bé, no tenen d'això facial encara, els ninots, no tenen el súper de l'Iris urbogejat, etc, etc. Li falta, està molt verd, li falta encara una miqueta de mimo, però tenen les coses bastant clares. I quines són les coses que tenen bastant clares? I és que, una, els símbols estaran simplificats. Vol dir que serà rotllo, més o menys, al Power Rangers Battle for the Grid. Per qui no l'hagi jugat, té els especials d'un Smash Bros. Això vol dir, té els especials d'un Smash Bros, però seguint un entorn de Marvel vs. Capcom. Què vol dir això? Que davant un botó fas un Hadouken, darrere un botó fas un altre especial i a baix un botó fas el Shoryu, ¿vale? Això és bo perquè a mi m'agrada moltíssim el Power Rangers Battle for the Grid, és un dels jocs que no li he donat tant com m'agradaria haver-li donat, a més perquè té infinits i té tots esbojarrats molt locos i val molt la pena.
Però a mi m'agrada aquest tipus de joc i potser a altra gent no li agrada. Li agrada més pues, matar-se a fer xorrius, matar-se a fer... etc. Però una cosa és que tingui els shortcuts activats i l'altra és que no sigui profund. Per exemple, el Power Rangers Battle for the Grip té combos d'un frame de diferència que oblida tu de fer online. Així que ja ho veurem per on evolucionen els tiros. Això tindrà inputs simplificats. Tindrà és basat en assistències, vol dir que portarem a dos personatges, un pagarà, l'altre sortirà, es canviaran, serà una miqueta Marvel vs. Capcom, el primer, Marvel vs. Capcom Infinity si voleu, X-Men Cross Street Fighter, etc, etc, etc. Això està xulíssim perquè podrem portar dos ninots, li dona una manera d'estratègia al joc i pinta molt bé, la veritat, pinta que ens divertirem moltíssim. A més han dit que aquest joc no serà un joc on el novato pot vèncer al pro, així que, i que intentaran que per tots els lafrances de nivell el joc sigui molt divertit. Així que res, jo em quedo amb aquestes paraules, em quedo que també amb el rollback, o sigui l'internet, el mode per lluitar des de casa, estarà xulíssim perquè no sol tenim el rollback netcode, sinó que a més li afegiran eines que té Riot Games. Per tant, amb això segur que surt molt, molt bé. I res, pensàvem que el joc estava mort, pensava que el joc estava de parranda, i no, encara segueixen lluitant per ell, segueixen apostant. El que passa és que s'ha fet un rebranding sencer de la marca. Així que, per mi, pinta molt bé, però sí que és veritat que pinta per el 2023, que ja ho han dit. Així que res, un like per Riot, però tenim que esperar. I fer un vídeo ara mateix és... sí que és perdre viewers perquè és un tòpic ara mateix, però és fer-se mal per fer-se mal, perquè d'aquí a mitjans de 2022 no tindrem cap altra notícia i pot canviar molt tota l'estètica o tot el camí per on va dissenyat, la veritat. Després, un altre joc que pensàvem que estava enterradíssim, la veritat, és el Dungeon Fighter Duel, aquest videojoc de lluita que surt com a segon joc de la saga Dungeon Fighter Online. El Dungeon Fighter Online és un beat'em up, són tots contra el barri, però molt estil MMO, on vas desbloquejant història i vas desbloquejant nivells i armes. És com un WoW fet beat'em up, però molt de la seva època. Encara segueix jugant molta gent i la veritat és que té molt bona pinta. Té una pinta a Grand Blue Fantasy Versus, que sembla copiat, sembla que Card System Works hagués agafat el còdic i l'hagués copypastejat allà, amb les seves diferències, no? Perquè cadascú té els seus atacs i tal, però es veu pràcticament igual. La veritat és que mola molt, seguirem aquest joc i jo crec, espero, que sigui free to play. Si és free to play, seria un dels primers free to plays fighting game que hi hauria, pues, gairebé la història no, perquè ja va haver un, però d'aquesta manera seria el primer des de fa molt de temps. No parlo dels Smash Bros, parlo dels Versus 2 de tota la vida, d'acord? Així que res, molt, molt content per la sortida d'aquest joc, perquè a més el fa el System Wars i és una empresa en la que es pot confiar, ens ha donat moltes alegries durant tots aquests anys i no crec que ara sigui l'excepció. Així que res, un puntazo per Dungeon Fighter Online i un puntazo per al System Wars, la veritat. I bé, notícies sobre eSports. La veritat és que aquí hi ha molt poqueta cosa i sol recordar que si no veu veure el directe el teniu per Twitch per algun lloc del meu canal i que el 20 de novembre pues, es va narrar el BCN Battles de Street Fighter V en català. El guanyador va ser el Mr. Crimson i seguit molt fort per Vegapatch, que pensàvem que rebuntava al final, però no va poder ser així. El que sí, marca remarcable a Panzer, que ens va deixar somiar durant moltes, moltes rounds. Va robar moltes, moltes rounds. Així que va ser molt guapo i us deixo l'enllaç a la descripció perquè el podeu gaudir en català. Després, també en català, aquest dilluns va haver l'FT10 entre Devil i Flosky al canal de Videoviciats, que el van comentar el Joe i la Camaro. Això va quedar en un 10-9 a favor de Devil. I també teniu a l'enllaç al vídeo totalment perquè el gaudiu en català. Si és que jo ja no sé què més fer. La gent s'ho està currant. Veieu coses. Després, secció de nous tornejos i aquí hi ha també bastanta cosa. Aquesta batussa és
apoteòsica. La veritat és que hi ha molta, molta, molta cosa, molta tralla. El dia 26 de novembre, a les 7:30, teniu la Torre Rúnica del Doctor Goose, de MK11, o sigui, de Mortal Kombat 11, on hi haurà dos FT-7s entre L.L. Unwanted, el L de Death Note, vamos, i el Edward XX. I després tindreu el Agassal contra Haro, que també FT-7, MK11, i tot en el canal del Dr. Gus perquè ho gaudiu perfectament. També link a la descripció perquè aneu i el veieu. Després, el 27, a les 5 de la tarda, tenim el Cibermalleira, aquesta gent tan guapa de Galícia, que fan un torneig online de Street Fighter 5. Així que res, apunteu-vos perquè hi ha poqueta gent i aquesta gent s'ho curra moltíssim, a més que els casters estan molt locos i van a tope amb el licor cafè. Així que res, link a la descripció, apunteu-vos i ho gaudireu. Fijo, petit recordatori de la Lliga de BCN Fighters, que es fa cada divendres. A les 6 comença la de Guilty Gear i a les 8 comença la de Street Fighter 5. Cada divendres teniu alguna molt xulo de Fighting Games fet a Barcelona per gaudir-ho. Si després direu que aquests jocs no surten mai a la llum i no hi ha molta gent fent coses cada dia, la veritat. També recordar que el dia 27 de novembre, el mateix dia que el Cibermalleira, teniu torneig doble de Dragon Ball Fighter Z, sí, bola de drag Fighter Z, i Guilty Gear Strive en el dojo de BCN Fighters. No sé si queden entrades, però va penya molt molt forta, com el Shanks, el Calvo, el Genis God i tota aquesta penya. Així que us ho passareu molt bé, aprendreu moltíssim i allà no podeu estar en millor lloc, la veritat. Ja ho veu veure tots els que veu vindre al directe, però és un local de putíssima mare i molt apropet de Clot. Així que després, a Marina anem. Després, i això, moltes gràcies Legion Gamer per publicar els teus tornejos en dimarts, perquè em don temps d'agafar-los per fer la batussa i anunciar-los. I és que la comunitat Sofa fa torneig el dia 27 de Ninja Masters de SNK i de Martial Masters de IGS, que és la penya que va fer el Spectral vs. Generation, el dia 28 a les 6. Els dos dies són a les 6. Què ens podem trobar del Ninja Masters? Pues un juegaco de SNK. La veritat és que no l'he jugat molt, però mola moltíssim. Així que és un bon moment perquè jo el descobreixi. I el Martial Masters és un joc fet per la gent de l'Spectral vs. Generation i té un rebuf a Garou fusionat en Street Fighter Z-Strike. Les animacions són molt Street Fighter Z-Strike i el gameplay em sona molt al del Garou. Em tiro molt a la piscina, però a mi és una cosa molt rara, però a la vegada molt efectiva. També, aquest veieu-lo perquè val moltíssim la pena. I després em queda parlar del Tekken, la lliga de los onliners extraordinarios de la Kamaru, aka Red Kings, d'acord? Que són els que ho organitzen. I és un torneig classificatori per a aquesta lliga que el tindreu el 28 de novembre a les 6. Els primers top 8 es classificaran per primera divisió i els top 9 cap a top 16 es classificaran a segona divisió i després a gaudir de la lliga. Si és que la penya cada vegada fa coses més guapes i més interessants, la veritat. Si us mola el Tekken, si us mola tot això, sisplau, doneu-li un ojo a aquest torneig, la veritat. Val, per gairebé acabar la secció dels nostres superguerrers preferits, el Polaco i el Blakazama. En Polaco es va estampar en el torneig de BCN Fighters, la veritat és que va tindre molt, molta mala sort. Li va tocar, em sembla que la primera contra el Christian RG, que aquest és un Ken de putíssima mare, i la segona contra Cronus, pot ser? I li va passar la mà per la cara, un 3-0, i se'n va anar cap a casa. Així que res, no... Així que res, això li pot passar a qualsevol persona, i ja el tio s'ha apuntat al Capcom Pro Tour. Així que aquest home no para, aquest home el veurem en un torneig oficial de Capcom, i tenim que seguir-lo perquè la força del puny del drac no pot desaparèixer així amb una estampada tan gran. Però s'ha de seguir perquè la criu del puny del drac té que seguir, té que estar fidel al Polaco, i tenim que tindre pues, alegries, home, perquè si no aquesta vida és una merda. I després el senyor Blakazama, que ara està jugant al Pack for Blood. La veritat és que li va bé un descans després de tots els viatges que s'ha pagat i tot el whisky també, s'ha de dir. Així que res,
Ara està tranquil·let, jugant, suposo que tornarà al Tekken en breus, i a rebentar europeus, que se li dona de putíssima mare, i a molta penya de la comunitat catalana també se li dona molt bé. El que passa és que no el fico en aquesta secció, però la veritat és que va haver molts top 8s a Europa. La veritat és que el Tekken està tirant molt, molt, molt fora a casa nostra, la veritat. I ja està, una batussa rebentadíssima de coses, una batussa que ve amb un futur molt gran, la veritat, i que encara hi han coses que m'han arribat i que no estan sortint a la llum per algunes coses que no entenc. Però tindreu molt més contingut de jocs de lluita en català, seguríssim. Per la meva part, us emplaço a veure la Lliga Catalana de Pokémon, que la veritat és que fa molt temps que no estic jugant i ara tinc que reprendre-la, d'acord? Suposo que avui a les 5 estaré jugant-la. I res, espero que us hagi agradat, envieu-me notícies, parleu-me, estimeu-me sobretot. Així que res, doneu-li moltes gràcies pel vostre suport sempre i ens veiem en el següent vídeo. Apa, adeu!